Què tal, com esteu? Benvinguts una setmana més al Dosos Amunt. Encetem la tercera setmana de setembre, una setmana que és especial sobretot a dues ciutats, Barcelona i Tarragona, la Mercè i Santa Tecla. Festes majors i que també són sinònim de castells. Avui anirem cap a Tarragona per parlar d'un dels actes més especials, que aquest any no hi serà, però com són els pilars caminant, però que també formen part d'un dels actes més emotius que estarem parlant de les festes de Santa Tecla de Tarragona. En un programa, Carles, jo diria, l'hem anomenat de Premium, Tertúlia Premium, agafant també un concepte que jo li he sentit, la primera vegada que li vaig sentir, és un dels nostres tertulians, els castells Premium. Parlem de castells Premium avui. Efectivament, parlarem de castells de 10 i castells sense folre. Quins són més complicats, els castells de 10 amb folre i manilles o el 2 de 8 sense folre o 4 de 9 sense folre? Això de Premium ho va dir una vegada en Joan Ibarra. No sé si s'ho va inventar ell o és que algú li va dir, escolta'm, això quedaria molt bé fer-ho així. Avui li preguntarem al programa. Però abans, Toni, em permets trencar tota l'estructura? Home, i tant, sí, diràs. És que he preparat una juguesca. Et veig molt carregat, sí, avui, Sí, he preparat una juguesca. Ara presentarem com Déu mana els convidats, però d'arrencada els hi vaig a demanar una cosa. Jo els hi donaré un sobre i dins hi ha una cartolina i hauran d'escriure una cosa. Joan, per tu i tries el retolador. Xaio, per tu i tries un. I el Guillem, que serà el tercer convidat, i també tries un. Però avui farem una cosa. Toni, permet-me, faig una cosa. Avui enganyarem també els nostres dos convidats fixes, que són en Joan Beumala i l'Aina Mallol. Veniu, un moment. Aina Mallol. Ho tenies guardat, això, Joan Beumala. Jo soy Nike. Heu de compartir el rotulador, bueno, no, que només res. En teníem quatre. No, no, perdó, res. Torno, Ara, després us explico. Torno per aquí pel mig. Toni, perdó, us ho explico tot, per començar el programa. Els hem donat una cartolina que podeu obrir, és tan blanc, i us demano a tots, us demanem a tots, que feu una cosa. Heu de posar de més difícil a menys difícil, de dalt a baix, segons vosaltres considereu, 2 de 8 sense folre, 4 de 9 sense folre, 4 de 10 amb folre i manilles i 3 de 10 amb folre i manilles. De dalt a baix, de més difícil a menys difícil. No diré més fàcil, perquè crec que no n'hi ha cap de fàcil. A casa també ho poden fer, mentrestant, podeu anar-ho fent, a casa. De més difícil a menys difícil, de dalt a baix. Quin és més difícil? Aquest. Quin el segon menys difícil? Aquest. 4 de 9 sense folre, 2 de 8 sense folre, 4 de 10 amb folre i manilles, 3 de 10 amb folre i manilles. Tenen temps els convidats, Toni, perquè com sempre comencem el Dosos Amunt fent un reportatge on ens posem en situació, el tema del dia. Emmanillar o desfolrar, els castells de 10 davant dels castells nets. Ha estat un dels temes de conversa més habituals de les últimes temporades i que ha omplert hores i hores de tertúlies. I és que la tendència dels últims anys ha posat en evidència que, com a vasos comunicants, quan uns creixien, els altres disminuïen. Analitzant les últimes quatre temporades i centrant-nos en els castells de 10, el 2016 va ser, sens dubte, el punt àlgid. Se'n van arribar a intentar 27, una tendència que els anys següents s'ha reduït a la meitat. Pel que fa als castells de 10 carregats, aquest decreixement no ha estat tan marcat. En canvi, sí que es fa palès en els descarregats. 15 el 2016 davant d'un únic descarregat la temporada passada. La xifra més baixa dels últims 5 anys. No només hi ha hagut un descens en el nombre de castells de 10 assolits, sinó també en la gamma i la quantitat de colles. Per exemple, focalitzant-lo en el 4 de 10, el 2016 van ser 3 les colles que van aconseguir descarregar-lo. Ho van fer els Verds al concurs, sumant-hi també el 3 de 10. Una gesta que també va assolir la Colla Vella en aquella memorable diada de Santa Úrsula. I un mes després, quan semblava impossible repetir-ho, ho tornaven a fer els Minyons de Terrassa a la seva diada. El 2016 van arribar a ser 5 colles les que van aventurar-se a intentar el Castell de 10, entre elles les Joves de Valls i la Jove de Tarragona, que el va descarregar per Santa Teresa al Vendrell. En aquells moments hi havia la sensació que els castells de 10 no eren tan difícils com semblava. El 2017 i 2018 ja es va detectar la baixada. El termòmetre més evident el trobem en el 4 de 10. El 2017 només es va veure un sol cop, va ser el Mercadal de Reus i el va descarregar a la Vella. I el 2019, en canvi, cap colla ni tan sols el va intentar. De fet, només els castellers de Vilafranca han estat capaços de descarregar castells de 10 durant el 2019. Ells han mantingut viva la flama del 3 de 10, juntament amb els Minyons de Terrassa, que el van carregar a la seva diada. L'efecte contrari es produeix, en canvi, amb els castells sense folre. Sumant el 2 de 8 i el 3 i el 4 de 9, la xifra de vegades que s'havia portat a plaça fins al 2018 havia anat en augment, tot i que el 2019 hi va haver una frenada important.
El canvi de xip es va efectuar el 2017. Ho demostren els carregats. De 3 es va passar a 7, però també amb una baixada l'any passat. El creixement més exponencial es trobava en els descarregats. Dels 4 del 2016 es va passar als 14 del 2018 i mantenint-se en 12 el 2019. El 2016, el castell sense folre més habitual va ser el 4 de 9, amb un domini clar dels rosats. El 2017, en canvi, va ser l'any del 2 de 8 sense folre. Dues colles van ser les grans dominadores. Una, la Colla Joves, que el va descarregar per primer cop a la seva història. I, a més, ho va fer per partida doble. L'altre, els de Vilafranca, que el van arribar a descarregar 3 vegades, demostrant un domini aclaparador. Aquell 2017 també es va afegir el carro dels castells sense folre a la Jove de Tarragona, carregant el 4 de 9 per primer cop a la seva història. El 2018 va ser l'any de l'explosió definitiva dels castells desfolrats i el protagonisme, sens dubte, se'l van dur les dues colles de Valls. Les Joves no només va repetir el 2, sinó que també hi va sumar el 4 de 9, que recuperaven després de 5 anys sense descarregar-lo. El 2019, el protagonista, sens dubte, va ser el 3 de 9 sense folre. El van carregar, per primer cop a la seva història, tant les Joves com la Colla Vella en aquella mítica diada de Santa Úrsula. Una de les notícies més significatives de la temporada passada és que la Colla Vella va aparcar els castells de 10 i va centrar-se en els desfolrats. La màxima representació és la diada que van realitzar per Santa Úrsula, coneguda ja com la Tripleta Neta, i en què, a part de descarregar el 2 de 8 i el 4 de 9 sense folre, a més del pilar de 8, van carregar el 3 de 9 sense folre. JI és Joan Ibarra, IP és Ignasi Pérez i GC és Guillem Comas. Tinc els sobres. Joan Ibarra, com estàs? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies. Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ara ensenyarem què és el que has dit. Però si t'haguessis de dir què són més difícils, els castells de 10 o els castells sense folre, un o l'altre, què diries? Els de 10. Els de 10. Directament. Ignasi Pérez, com estàs? Xaio, benvingut. Castellers de Vilafranca. La pregunta la mateixa. Si ara haguessis de dir els de 10 o els sense folre, quins són més difícils? Si ho he de dir ara mateix, també dic els de 10. També dius els de 10. Guillem Comas, com estàs? Benvingut. Hola, merci. Minyons de Terrassa, si haguessis de dir castells de 10 o sense folre, quins diries? Bueno, jo no seré tan clar. Per mi tots tenen moltíssima dificultat. Per això, fixa't que abans ho he dit de més fàcil a més difícil. He fet de més difícil sí, ja a menys difícil. Però si haguessis de triar entre 10 i sense folre... Bueno, és que no... Segueixo insistint en la resposta. No, és complicat. Ja no hi hauràs després també les respostes que t'he donat. Suposo que després ho valorarem i sí, no, directament. Acabo d'explicar. És el primer que farem. Començo per tu, Joan. Va bé? Sí? Començo per ella. A veure, Joan Ibarra ha dit, espera que m'ho miro per saber què ha dit. Clar, vindria a ser el que ha dit ell. L'ordre de Joan Ibarra és, no sé si ho veieu, però és 4 de 10, 3 de 10, 4 de 9, 2 de 8. Aquest és l'ordre que has donat, Joan. Castells de 10, castells sense folre. Començant pel 4 de 10, 3 de 10, 4 de 9 i 2 de 8 són els números... Per què? Uf, és un milions de factors que, milions, que eh? Afecta. Va, sí, però... Després entrarem, però així, grosso modo. Perquè crec que és molt més difícil el recurs de tenir la massa social i la capacitat d'assajar molta més gent que no pas el recurs del punt tècnic d'aquells castellers que van a fer aquell castell de forma puntual amb els castells nets. En resum. En resum és això. Val, després entrarem, perquè particularitzarem en els castells. Xaio, anem pels teus. Ep, aquí ja hi ha una... Ja és diferent. El Xaio diu 4 de 10, torre de 8, 3 de 10, folre i manilles, 4 de 9. Tu els has barrejat. Sí, els he barrejat, perquè potser el 3 de 10 nosaltres n'hem fet molts i potser el veig pèl diferent. Per mi el 4 net sempre l'he trobat el menys difícil d'aquests 4, amb bastanta diferència, diria jo. I el 4 de 10 és un castell que nosaltres hem fet molt poques vegades i el que diu el Joan estic d'acord. Tenir tanta massa social disposada a assajar tant, jo crec que això li dona una complicació bastant més alta que els altres. Molt bé. Però, insistim, el Xavi ha intercalat la torre de 8 o 2 de 8 sense forra. Després us pregunto als altres per la valoració. Guillem, vaig a per tu, Sí? Vinga, va.
caram, també és diferent. Els heu fet els tres diferents. El Guillem diu 4 de 10, 2 de 8 sense folre, o torre de 8 sense folre, 4 de 9 sense folre, 3 de 10 amb folre i manilles. O sigui, poses un castell de 10 a un extrem i l'altre castell de 10 a l'altre extrem, el sense folre entremig. Per què? Bueno, primer de tot, estan en horitzontal, o sigui que el tema és que tots són igual difícils. No, no tots són iguals, però sí que té molta importància a la colla. Per exemple, nosaltres, la nostra colla sempre tingut més facilitat o menys dificultat en fer castells de 10. Els castells nets ens han costat molt, però no vol dir que siguin més fàcils uns que altres. Vull dir que llavors és una decisió complicada. Us sorprèn que heu dit les coses diferents, Joan? No, no em sorprèn perquè la valoració és molt subjectiva en aquest cas. Hi ha molts valors que són, que gairebé es pots tocar, no? Que són obvis, com el de la massa social, de la capacitat tècnica, però quan estem parlant amb nivells de dificultat tan semblants, és molt difícil d'escollir. No em sorprèn, i a més té en compte el que cadascú ha viscut dintre la seva colla. Ells ho han dit, no? Que nosaltres hem fet més aquest, nosaltres hem fet més l'altre. Llavors, la valoració sempre la tens en compte amb el teu vessant històric que has fet, no? No només amb l'anàlisi tècnic del castell. No em sorprèn, no. A tu et sorprèn? Tampoc em sorprèn, eh? No, veig que és això, sobretot, una mica com has viscut tu cada castell dintre la colla. El Guillem diu que els castells nets sempre els han costat més, segurament si hagués sigut al revés, doncs ho veuria diferent, no? Jo crec que és normal que cadascú ho vegi diferent, perquè no és tan senzill posar-los per ordre. Ara tu no escoltes, Guillem, ara vaig amb tu, també. Ah, tu no escoltes, Guillem. Clar, després parleu de les taules de puntuacions del concurs. Que és que sí que m'agrada, que no m'agrada, que és així. Tu no escoltes, Que sí, que no... Clar, fixem-nos que aquí tenim tres opinions diferents al voltant de quatre castells. Alguns heu coincidit i ara també entrarem. A tu et sorprèn, Guillem, haver-ho fet diferent d'ells, també, o no? No, però repeteixo una mica, o sigui, al final és que és la dificultat de desgranar quin és més difícil que l'altre. O sigui, segons la temporada, un et costarà més, un et costarà menys, segons la colla, el mateix, però estem parlant de castells de grandíssima dificultat, sí. Tots ells. O sigui, tots nosaltres ens encantaria estar fent això amb assiduïtat. Sí. Però coincidim amb el primer, no? Mira, anava aquí, Guillem, i entrava per aquí perquè tu ets un dels artífexs del primer 4 de 10 amb folre i manilles que es va veure en la història dels castells. Això sí, els tres heu dit el 4 de 10. Sí, bueno, suposo que perquè el que ha comentat l'Ibarra al principi, o sigui, és un castell que implica un volum descomunal i la capacitat de poder assajar aquest castell és molt petita i has de venir d'una carrera, crec jo, i una inèrcia i bueno, tota una sèrie de factors molt grans per arribar allà. O sigui, no és com un castell net, tot i que a nosaltres ens ha costat i ens costaran, vull dir que és un treball molt més específic i que el pots fer molt més en paral·lel a altres coses. Si jo penso un 4 de 10 és un castell d'un recorregut llarg i dificultat, evidentment. Joan, anaves a dir alguna cosa? Sí, que és un recurs recurrent, no?, del tema de la massa social, que per fer 4 de 10 no només has de tenir molta gent. Els valors, o no, valors no, els punts que poden fracassar dins del castell del 4 de 10, és a dir, totes aquelles peces que van de l'engranatge que poden fallar, aquests factors, aquests graus de llibertat, són molt més grans que, per exemple, amb el 2 de 8. És a dir, amb el 2 de 8 hi ha pocs moviments de marge que puguin fallar. En canvi, el 4 de 10, qualsevol peça pot fallar i pot fer que el castell caigui o no caigui. Per tant, crec que com que quantes més factors intervenen en l'èxit o en el fracàs del castell, molt més difícil és. I amb el 4 de 10 és evident que per la massa, pel volum que hi ha, per l'execució, per la complicació de lligar la pinya al forre i les manilles que estigui ben quadrat, fa que sigui el més difícil i que ens haguem ficat d'acord ràpid amb això. Sí, és el monstre dels monstres. Sí, a més el pots provar pocs dies a la temporada, això també és un... Pots assajar bé pocs dies a la temporada, bueno, és un factor, segurament no et planteges el 4 de 10 sense haver fet algun, potser 3 de 10 aquella temporada, sense haver fet molts castells amb manilles, bueno, és un cúmul de coses, no? Tècnicament, clar, els que estem aquí, no?, segurament ens agradaria potser posar-ho diferent, perquè evidentment, doncs, doncs potser tècnicament el 4 de 10, si parles d'una persona, no és el castell més difícil, però clar, és que són molts centenars de persones que han d'estar allà. Si comparem el 3 i el 4, potser el 4 és molt més defensable que el 3, però en canvi és molt més complicat. Segurament, jo vaig en pisos diferents amb un i l'altre, llavors també em costa... Però sí, el 4 de 10 és que és això, no? De fet, al final, si comptéssim les vegades que s'ha fet, segurament ja veuríem que és el que s'ha fet menys, amb diferència d'aquests, i
això ja és per algo. Sí, això que deia Guillem, tu els has fet els dos, 3 i 4 de 10. És veritat, això? Un és més defensable, tot i que és més difícil que l'altre? Sí, bueno, el 4 sempre, sigui el de 10 o sigui de 9, té un marge d'aguante molt més gran. I bueno, nosaltres, jo me'n recordo, quan fèiem el 4 de 10, tenia un... nosaltres els 4 de 9 sempre ens han costat molt, en folre, i sempre se'ns desquadra molt. I, per exemple, el 4 de 10, jo moltes vegades, quan nosaltres hi érem, jo els deia, dic, no patiu, perquè el 4 de 10 estarà millor que el 4 de 9. O sigui, perquè la quadratura, el fet de tenir manilles, canviava completament. O sigui, i l'estructura es mantenia molt millor que en el 4 de 9, almenys en el nostre cas. I el 3 sí que està clar, bueno, el triangle, també l'estructura és més fràgil. Tècnicament, per vosaltres, ocupeu posicions diferents en alguns castells, eh? I segurament el mateix castell també ocupeu posicions diferents, eh? Però tècnicament, quin és el més complicat de treballar? Tècnicament, ara ja no parlem d'això, la gent, el volum, el que representa. Tècnicament, és un més difícil que els altres? Ara busquem un altre argument per parlar-ne? Però en la nostra posició, en aquest cas, perquè si li preguntes a la crossa del 4 de 10 o la del 4 de 9, potser diu que la del 4 de 9 pateix molt més que la del 4 de 10. O al baix, perquè la pressió allí és molt complicada. En la nostra posició, o en la posició en què jo ocupo, en aquest cas, per exemple, per mi és molt més exigent a nivell tècnic el 2 de 8, evidentment, que el 4 de 10. El 4 de 10 pots treure un munt d'eines durant el castell que vas resolent els conflictes. El 2 de 8 no tens marge de treure eines. O estàs o caus. Per tant, tècnicament necessita molta més concentració i recurs d'estar atent al 2 de 8. Uf, és molt diferent. Molt diferent. El Xavi ho va dient així amb el cap. Sí, clar, tècnicament, jo no diria tècnicament, diria psicològicament, tu pots pujar segurament qualsevol de nosaltres amb un 4 de 10 relaxat i ja t'ho aniràs trobant, per dir-ho així, i tu amb una torre de 8 no puges relaxat. Psicològicament et demana, si li vols dir tècnica, però també està molt centrat, no? És un castell, bueno, el 4 net podria passar alguna cosa semblant, per mi el trobo més fàcil, però evidentment doncs, els castells nets, és el que et deia, no? A nivell de tronc et requereix d'un plus, però clar, no estem parlant de nosaltres, estem parlant de què veiem en general, no? I no hi ha color per a mi. Clar, Guillem, els minyons, heu fet el 3 de 10, heu fet el 4 de 10, heu fet el 4 de 9 sense folre, heu provat el 2 de 8 sense folre, però no s'ha pogut arribar a fer. Clar, això podríem dir que per vosaltres seria el més difícil, això és evident, però tècnicament, tu el 2, no ho recordo, el vas arribar a provar, tu el 2, de 8 sense folre? Jo el tronc no, eh? No, el tronc no, eh? Val. No, sí, sí que el vam provar. Sí, els minyons sí, eh? Però dic-t'ho. Sí, no, jo pujar no. És per parlar-ne tècnicament del castell, eh? No. És que no ho recordava, eh? No, però bueno, jo sí que penso que els castells nets a nivell tècnic tenen uns requeriments diferents que els altres castells, i si estem parlant del 2, la mateixa estructura ja té una fragilitat diferent que el 4 de 9 net, també, vull dir que cada castell. Però bueno, tornem a lo del principi, vull dir, cada castell té unes especificitats, una manera de treballar i una dificultat o no, depenent de les persones que tens i les capacitats d'aquell moment. El Xavi estava apuntant una cosa, m'ho he apuntat perquè crec que és una estadística interessant, perquè deia quin se n'ha fet més i qui s'ha fet menys. Per exemple, està apuntat, eh? I la història recent és molt fàcil trobar-ho, el castell que més s'ha intentat d'aquests 4 és el 3 de 10. S'ha intentat 124 vegades, i només s'ha descarregat en 30, eh? 30 de 124, parlo descarregat, eh? 30 de 124. Quin creu que és el segon que més s'ha provat? D'intent de... Que més s'ha provat en aquesta era moderna? El 4, no, el 4. El 4, eh? Sí. Però tampoc per no massa, eh? No? 100 intents de 4 de 9, 29 descarregats. 96 intents de 2 de 8, 27 descarregats. I aquí hi ha un detall que s'aprecia bastant bé, que és el tema de l'estadística, eh? 30 de, parlem de descarregats, només, 30 de 124 al 3 de 10, 29 de 100 al 4 de 9, 27 de 96 al 2 de 8, cosa que demostra el que estàveu dient ara, la dificultat d'aquests castells. Al 4 de 10, 18 intents, 5 descarregats. 18 intents, 5 descarregats. Cosa que demostra això que estàveu explicant, que és la dificultat. És un 25%. No és que sigui més fàcil, eh? També són èpoques diferents, no? Clar, potser els últims també. 10 anys o 15, no sé, també si comptéssim els carregats potser canviaria, no? Perquè no ens hem d'enganyar, vull dir, fa 25 anys segurament es provaven coses que potser no havies assajat, igual que assagem ara, eh? Vull dir, llavors, no sé, clar, també 3 de 10 potser
Nosaltres n'hem provat, vam provar 29 vegades, vull dir que imagina't. Però són molt semblants, els resultats, sí, és un de cada 4, un de cada 4 es descarrega. Més o menys, sí. Bueno, la torre i el 4 és pràcticament igual, no? Sí, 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 a grosso modo, són... Bueno, no exactament, però sí. Sí, un de cada 4. 29 i un 100 i l'altre 90. Sí, sí, sí. Sí, és pràcticament igual. Un de cada 4, sí, sí. Cosa que demostra, insisteixo, la dificultat d'aquests castells. Escolta una cosa, és que estic, que estic aquí amb els sobres i vull saber què ha dit el veu mala. No teniu gaire el saber, no? I tant. Vaig a veure què ha dit. Ara després entrem. A veure, espera, que ell ha fet un... a veure si algú ha coincidit amb ell. Jo us ho dic, si ha coincidit algú. Ningú ha coincidit. O sigui, portem 4 resultats, 4 diferents. Joan Beumala, que ara entrarà amb la seva firma, ha dit 4 de 10, també coincideix, 4 de 9, 3 de 10, i Joan Beumala diu que el menys difícil és el 2 de 8 sense folre. La firma de Joan Beumala. Joan Beumala, benvingut una setmana més. Com estem? Ara en parlarem, de la teva classificació. Parlem abans d'aquest tema d'avui. Estem parlant de castells de 10, castells sense folre, són dos grups, són aquesta dicotomia. Sí. Com ho veus? Són dos grups i gairebé et diria que són com a dues maneres de... com a dues filosofies a l'hora de fer castells, no? A mi al principi, perquè de fet va ser una cosa bastant paral·lela, amb el 4 de 9 net i després el 3 de 10, a mi al principi em seduïen més els castells nets. És una mica allò que dius, ostres, un tronc allà imponent, despullat, aquella lluita a pit obert, 4 de 9 net, castell total, Però, això, tenint en compte també, valorant extraordinàriament també els castells de 10, És a dir, el fet de que en un moment donat puguis decantar més cap a un que no pas cap a l'altre no vol dir que estiguis desmillorant l'altre, ni molt menys, ni molt menys. Però amb el pas del temps, la veritat és que els castells de 10, ostres, són molt complicats. Els veig molt, molt complicats des de la meva posició de periodista i d'observador i d'aficionat. I també és veritat que, sobretot amb la torre de vuineta, el factor xarxa, ostres, jugo un paper, diguéssim, hem passat de la bèstia indomable una mica a la bèstia enxarxada, no? És a dir, que continua sent un castell molt difícil, per exemple, Minyons el fan sencer assaig i després a plaça, ostres, d'usos i a terra, perquè el factor plaça, evidentment, és un component que és el que diferencia un castell d'un castell de gamma extra màxim, un rei de la gamma extra, com és la torre de vuineta. Però sí que és veritat que li treu una mica d'èpica, i fins i tot, sobretot perquè permet arriscar molt més. Per exemple, amb el 3 de 9, amb el 3 de 9 net, que aquest ja el situo en una categoria a part, però jo recordo que quan s'estava fent aquella cursa apassionant l'any passat, joves vella, que amb un cap de colla d'una de les dues colles li vaig dir sisplau, gairebé li suplicava que no em fes la prova de fer l'aleta, la primera aleta del món casteller, del mite dels mites, no es pot veure en una xarxa dins d'un local. No? Em va dir, bé, fer el que em convingui. Afortunadament, al final no es va fer això, no? Dic, home, però només posant l'aixecador ja te'l pots creure, diguem-ne, no? Perquè la xarxa amb els castells nets els hi ha tret èpica. En definitiva, són dues dificultats distintes completament. Una cosa és la dificultat extrema concentrada en un tronc, tal com jo ho veig, concentrada en un tronc que té els de baix, però concentrada en un tronc, i una suma de dificultats, potser no tan extremes, però que totes conjuntes fan una dificultat extrema global, no? Que és a dir, un folre i manilles, però d'un castell de 10. Un tronc no és un tronc d'un 3 de 9 posat allà dalt, no, és un tronc d'un castell de 10 que no el pots parar de cap de les maneres. Per tant, són dificultats molt diferents, però que d'alguna manera, si m'hagués de decantar, per això una mica la reflexió, em decantaria més pel tema del castell de 10, en aquest sentit. No? I també, perquè al món castell jo penso que li convé posar per damunt en aquests moments els castells de 10. De la classificació vols comentar alguna cosa? Sí, el 4 de 10, perquè penso que la quadratura en 4 de 10 és molt complicada i la quadratura ja és una dificultat que s'ha de tenir en compte i perquè és una mica coincidit, de fet, tots, aquí hem coincidit tots. Pel que fa al 4 de 9 net, jo discrepo que sigui, com ha dit el Xaio, no? Que allò, jo crec que el 4 de 9 net, la quadratura és molt complicada, és un castell que es fa molt llarg i que a més, és el castell total. Jo en aquest sentit, per això el col·loco com a segon. El 3 de 10, de fet, els posaria, com diu ell, tots igual, Però el 3 de 10 potser és una sensació de que en un moment donat, si tens tots els components, el pots arrodonir millor i és més defensable,
I la Torre de Buineta, una miqueta potser el fet aquest de que és un castell que ja es veu en un assaig sencer, ostres, per mi, si, però, per exemple, si em parlessis del concurs, de com s'haurien de puntuar, per exemple, jo aquí faria un matís. El que em sembla molt malament és el que està fent la comissió assessora, no? la confusió assessora, no? que un dos anys resulta que els castells de Lleida valen més, dos anys, això sembla que no és seriós. Jo seria partidari d'igualar, és a dir, d'igualar la família, és a dir, dos de Buinet, quatre de Nounet, tres de Déu, quatre de Déu, tots igualats, però amb el matís que carregats jo faria que valen una mica més els castells de Déu. Per mi carregar un castell de Déu és una mica més difícil que no pas carregar un castell net, ho dic, això no ho veu absolutament personal. Ara, a l'hora de descarregats, jo els posaria tots quatre, em sembla que seria la decisió menys injusta, per dir-ho d'alguna manera. Molt bé, gràcies, Joan. A tu. I Carles, només ens queda ja conèixer l'opinió de l'Aina, eh? A veure què en pensa. Correcte. Vaig a confessar-vos una cosa. La tinc aquí, l'opinió de l'Aina Mallol, preparada, al sobre. Jo l'he mirat. Perquè, clar, quatre opinions diferents. He dit, a veure si l'Aina Mallol fa una cosa diferent o no. Ara, quan arribi amb la seva secció, veurem més el que ha dit l'Aina. Tenim en 15 segons el sobre del 2 de 8 i que perdi una miqueta amb el tema de la xarxa, però en 10 segons. Sí, té tota la raó del món. Eh? Sí. Evidentment, la capacitat de setge del 2 de 8 és molt més gran que qualsevol altre castell, ara mateix. Sí, Xaiu? Sí, i és un castell, penso que és molt psicològic, i haver-ne fet, quan més en fas, perd més el factor psicològic, segurament facilita més, segurament. Estàs d'acord? Sí, tot i que per nosaltres no l'ha acabat de facilitar del tot, però seguim allà. És veritat. Fem una pausa ràpida i seguim parlant amb més tres de castells del 2 de 8. Sonen les gralles, intent vàlid, colla vella dels Xiquets de Valls. Abans l'han provat, han fet un intent desmuntat. No han vist bé les mides, el castell pujava com està pujant ara, però s'havia tancat potser excessivament i des de la pinya han dit no, avall, intent desmuntat, no ens compliquem la vida, que queda una altra ronda per poder-ho provar. I ara la colla vella dels Xiquets de Valls, que en la història moderna ha descarregat una vegada aquest castell per Sant Fèlix a Vilafranca, el torna a provar. El castell total, el 4 de 9 sense folre, el 4 de 9, o senzillament el 4 de 9 net, com li vulgueu dir. 600 que ja estan col·locats, és un castell impressionant, eh? Impressiona de veritat. 600 del 4 de 9 sense folre. La canalla va lenta, suau, fineta, però no lenta de que sigui lenta, no, perquè no volen fer patir cap de les agulles d'aquest castell. Entrada ara mateix de dosos, agafen de braç, a punt de col·locar-se drets. El castell va bé, eh? La vella el té bé. Col·locats els dosos del 4 de 9 sense folre. Queden els més petitons. Ara comencen a treballar-lo. A punt d'entrar la cotxadora de la colla vella dels Xiquets de Valls. A punt de carregar-lo. El tornen a tenir. El faran, sí, el fan, sí! 4 de 9 sense folre, colla vella. I ara hauran de treballar moltíssim els segons i els terços del castell, que estan en una posició incòmoda. Però la canalla el mima, la canalla surt amb molta delicadesa. Surten ja els dosos. Vinga, va, que el teniu, vinga, que l'heu parat, vinga, que traieu els dosos, vinga, que només falten els 600, vinga, va, colla vella, que descarregueu el segon, 4 de 9 amb folre d'aquesta, ai, 4 de 9 sense folre d'aquesta temporada, els 600 ja són fora, el castell el tenen, quina feina dels segons, quina feinada, quin aplaudiment de la plaça, quin castell, senyores i senyors, que acaben d'aconseguir la colla vella dels Xiquets de Valls. Fa una estona parlàvem de números i d'estadística. Els reis del 4 de 9 sense folre són la colla vella. N'ha descarregat 20 en total, n'ha aconseguit 20 en total, entre carregats i descarregats. El que hem vist és el segon de la seva història, de l'època moderna, que van descarregar la diada del primer diumenge de festes del 2015. Una diada que forma part del conjunt de diades de les festes de Santa Tecla de Tarragona, en què també hi podem encabir els Pilars Caminant, que també és un dels actes més emotius. I aquí podríem dir que els reis són els de Xiquets del Serrallo, que són els que n'han fet més de consecutius sense caure i arribant davant de l'Ajuntament. Precisament, volem anar cap al Serrallo, cap al local dels Xiquets del Serrallo, i allà hi tenim el Joan Ignasi Gómez per parlar amb un dels pilaners que n'ha fet uns quants de Pilars Caminant. Aquest any no tenim Pilars Caminant, però en volem parlar amb ells, Joan Ignasi.
I tant, Toni, som just davant del local dels Xiquets de Serrallo, perquè és aquí on assagen, perquè òbviament el local es faria molt curt si s'hagués d'assajar un pilar caminant. I és aquí on els Xiquets del Serrallo assagen aquest pilar caminant i estem, a més, amb el Josep Maria Gaia, que és tot un veterà del pilar caminant. N'han fet 24 de seguit sense caure i n'has protagonitzat el pis de segons, és a dir, has fet de segon 10 de seguits. Sí. Bona tarda. Explica'm com... Clar, a més, has vist canviar la gent del voltant, has vist canviar la gent de dalt durant 10 anys fent de segon. Sí, bueno, he tingut canvis a tot arreu, a terços, a xaneta, de baixos... Baixos normalment sí que és una miqueta... Anem seguint cada any els mateixos, els que més experiència tenen en aquest cas. Anem fent proves amb gent nova. Últimament s'han canviat dos o tres baixos i bé, la veritat que molt bé. I tinc canvi de mans... O sigui, canvi de tot arreu, no? Portant 10 anys, pues, sí, tens canvis per tot arreu. És gairebé mig quilòmetre, una mica més, potser, de mig quilòmetre, el recorregut que fa aquest pilar caminant. I expliquen, hi ha tota una tècnica elaborada, més els Xiquets del Serrallo en podíeu impartir una masterclass d'aquesta tècnica, perquè sou els que teniu una efectivitat més gran. Com funciona un pilar caminant, que no és un pilar caminant d'entrada a plaça, sinó que és un pilar caminant molt llarg? Bé, és més que res fons, no? El que fem nosaltres a l'assaig és agafar fons per cobrir, ja no comptem els 10 minuts o 6 que han fet algunes colles, 6 i mig, comptem sempre el fons de que el pilar duri uns 15 minuts, no? I més que res l'equilibri, que tot el pilar té que ser una sola base, o sigui, no té que haver cap tipus de discrepància entre un i l'altre perquè tot sigui un mateix bloc per poder arribar fins al final, no? Tot i els canvis, les mateixes mans són les que tenen que ajudar a fer el canvi i les mateixes mans es tenen que ajudar entre elles, juntament amb tu, amb el segon, a portar a terme el canvi aquell d'una mà, no? És molt difícil respondre això que et diré. És tan fàcil com fer la pregunta, quasi, que és... Què se sent fent un pilar caminant? Hi ha, suposo, que alguns moments claus que... allò, la pell de gallina. És... Mira, ara mateix se m'està ficant la pell de gallina una altra vegada. Portes l'escut de la teva colla i tu representes com a segon la teva colla, no? O sigui, no és només que sigui el pilar caminant i estiguis tu, sinó que estàs representant a un munt de gent que du de terme que aquell pilar caminant arribi. Sense l'assaig de tots junts i de les proves entre uns primeres, uns daus, els genolls i tot això, si no es podria donar a terme, no? I llavors, clar, el poder portar el pilar caminant de la teva colla, del teu color fins a l'Ajuntament i poder pujar el criu al balcó, pues, és un orgull. Abans, fora de càmera, em deies, el moment que arribes dalt de les escales i et gires... És espectacular. És quan puges, vas pujant i no veus res perquè estàs d'esquena i el moment que gires dalt al Pla de la Seu, mires les escales, veus l'alçada, el canvi d'alçada, veus tot el carrer Major, que només veus caperronets. Sí que hi ha molta gent perquè ja ha passat la jove i els xiquets, però veus tots caperonets, molta gent, i llavors allí és quan realment dius ara sí que comença el pilar caminant. Hi ha qui ens miri, que potser no ho conegui gaire, però sigui un aficionat als castells, no?, que ens dirà, ostres, els Xiquets del Serrallo no són la colla més potent de Tarragona, perquè hi ha els Xiquets, hi ha la Jove de Tarragona, però en canvi són els que millors números tenen amb el pilar caminant. Sembla que Santa Tecla no acaba de ser del tot victoriosa, no? Si el pilar caminant no es fa bé, i amb això els Xiquets del Serrallo sabeu... acaba amb aquest bon regust, no? Com ho explicaries, tu, això? Bueno, Santa Tecla no sé per què, sempre ens costa una miqueta a l'hora de portar els castells a plaça, no? Els portem, els ensegem moltíssim. La nostra plaça, com aquell que diu, és Sant Magí, per Sant Magí és quan sempre diem que és la nostra gran plaça, i Santa Tecla sempre ens costa una miqueta. No som una gran colla? Bueno, podria discutir-ho, per nosaltres som la millor colla. O sigui, cada colla porta a plaça els seus ensajos i les seves proves i nosaltres portem els ensajos nostres, les nostres proves, amb el volum de gent que som. Clar, evidentment no som 500 persones en un assaig. Si fóssim 500 persones en un assaig, les castells que portaríem poder serien alguna cosa millor. Però per nosaltres jo crec que hi considero que som la millor colla amb la millor colla puc estar-hi. Molt bé. Per acabar, aquest any no hi haurà pilars caminant, com és obvi, perquè tampoc hi ha castells. Esteu esperant el 25è. M'imagino que si ja l'esperava amb moltes ganes, el 25è seguit, ara ja és una cosa per mentalitzar-se, no? Sí, no, sempre hi ha un repte, no? En Pica hi havia l'antic rècord, que eren els 16 anys, que era dels Xiquets, si no recordo malament,
i aquí també va haver el moment de, ostres, què passarà, el farem, no el farem. Vam arribar al 16, vam fer el 17, vam fer el 18, vam arribar al 20, que aquí també van els nervis, i ara els nervis pel 25, sí, ho són. Portarem el Pilar una altra vegada fins a la plaça de la Font, el tornarem a pujar a l'Ajuntament, no en tinc cap mena de dubte, amb ensaigs, que aquí és on ensagem al carrer. Ens cal, les noves ensagem, les ensagem el dia de l'ensaig general a la part alta, i no tinc cap dubte que si amb assaig i amb la colla, amb les ganes que tenim tots en aquests moments, el tornarem a portar a l'Ajuntament. Doncs sí, creuem els dits perquè això sigui, esperem l'any vinent, quan hi hagi aquest 25è Pilar caminant seguit, consecutiu, arribant fins a bon port, mai millor dit, dels Xiquets del Serrallo i també de les altres colles tarragonines. Una tradició que aquest any no la podrem gaudir, però que esperem que l'any vinent sigui el bo del 25è, sobretot del Serrallo. Esperem que sí. Gràcies al Joan Ignasi Gómez, gràcies també a l'Albert Balanes, que és el càmera, i al Josep Maria Gaia, que és un dels segons del Serrallo, que ha portat més vegades aquest Pilar. Seguim parlant amb en Joan Ibarra, amb l'Ignasi Pérez i amb en Guillem Comas. Pendents de l'Aina Mallol, quin és el seu pronòstic de més difícil a menys difícil? I també seguim recordant castells. Abans el 4 de 9 sense folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ara el 3 de 10 amb folre i manilles, que els castellers de Vilafranca van descarregar també un primer diumenge de festes el 2016. Era el primer castell de 10 que es descarregava a Tarragona. Sonen les gralles del segon castell de la Diada de Santa Tecla, primer diumenge de festes a Tarragona. 3 de 10 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca, que ha tingut alguna dificultat a l'hora de construir-se per una ensopegada d'un casteller a l'hora que anava pujant, però ja amb l'ordre del Toni Bach el tiren amunt. Tarragona mai ha vist descarregar el 3 de 10 amb folre i manilles. L'ha vist carregar diferents vegades, però mai l'ha vist descarregar. Entren ara els setens en la seva posició. Setens del 3 de 10. Ja els tenim col·locats. Diu el Toni Bach que està guapo, que està bonic. Arriben ja dosos a l'alçada dels setens. Els més petits, Acotxador i Enxaneta, que també tiren amunt. El castell remena, pateix. No és el millor, sens dubte, de la temporada, però de moment el salven, el paren, l'aguanten, el treballen bé els castellers de Vilafranca. Entren els dosos, diu bé en Toni Bach, diu que està bé. A punt d'arribar ara l'Acotxador. Déu-n'hi-do, ha tingut alguna rebrincada important, eh? L'Enxaneta arriba al pis de setens. Arriba el moment culminant i determinant. Acotxadora col·locada dels castellers de Vilafranca, a punt de carregar-lo. Una altra vegada el 3 de 10 a Tarragona, a punt de fer-lo, a punt, ja el tenen treballadíssim. Sí! 3 de 10 amb folre i manilles carregat. Va al límit, treballadíssim. Hauran de donar gas tots els pisos, els quarts, els quins, els sisens, els setens. Va al límit, sortida dels petits, mare meva, l'aguanten els castellers de Vilafranca, sortida d'Acotxador i Enxaneta, sortida de dosos, van al límit els sisens, els quins i tot. El primer castell de 10 descarregat a Tarragona en la història, i el fan els castellers de Vilafranca, treballadíssim. Increïble el que acaben de fer els castellers de Vilafranca, salvant un 3 de 10 molt difícil de salvar. Ara se'l mirava el Xallo i diu, no sé com ho vam salvar, això. Sí, no me'n recordava que haguéssim patit tant. Però sí, home, vam veure tots com queia una part de les manilles i vam estar mirant-nos els quarts, el tirem avall o... I no, estem drets, amunt, no, res, no vam dir res. Sí, sí, vam suar. Abans hem vist també el 4-9, aquest era el primer castell de 10 que es descarregava a Tarragona, també hem vist el 4-9, que era el segon que fèieu en l'era moderna. Sí, i a més aquest era molt especial, perquè justament nosaltres teníem el record històric del segle passat, i que havia sigut a Tarragona, davant de la catedral i demés, i aquest, el de Sant Fèlix, va ser molt emotiu, perquè era el primer, però aquest encara va ser una miqueta més, perquè va ser a Tarragona. Just després d'aquella actuació vam anar tota la colla, i de forma improvisada, a les escales de la catedral, i va ser com tornar a recordar allò que havíem fet fa un segle. És veritat, que es va anar a fer la foto, és veritat, a les escales de la catedral. Guillem, després recordarem el 4 de 10 amb folre i manilles, el primer de la història. Clar, tu te'l coneixes gairebé de memòria, segurament, eh? Si haguéssim de parlar d'ell, després el veurem, perquè així recordem un castell de cadascun de vosaltres. Què penses quan tornes aquell 22 de novembre del 2015? Bueno, per desgràcia queda una mica lluny ja i estaria bé que estigués més proper, però bueno, com un gran moment, evidentment, un moment històric per nosaltres i penso que històric també pels castells. Sí, sí, no? I després cal vol repetir l'any següent també, eh? Recordem-ho. Tu eres el cap de colla en aquell primer any, no? Sí,
el 2015. Costa molt idear un castell com aquest en el seu moment, perquè recordem que quan vosaltres el proveu, l'havíeu provat l'any anterior, i des de que els castellers de Vilafranca van fer aquelles proves que no van arribar a sonar gralles, aquell castell no s'havia intentat. Sí, bueno, és un treball, evidentment, del que ells havien fet. Nosaltres el primer any, el 2014, també el vam estar treballant, vam estar provant diferents sistemes, evidentment amb tot l'equip tècnic de Pinyes, buscant la millor opció. El primer any es va fer d'una manera, el segon any ja es va canviar, es va fer d'una altra. I sí, clar, idear-ho ja és una cosa, però després portar-lo a plaça encara més. Però vull dir, també era unes, bueno, dues temporades consecutives que va ser com de molt creixement, i arribant al moment aquell, doncs, bueno, evidentment ho recordo espectacular, intens i molt satisfactori. Clar. Després el recuperarem, per tancar el 2-2 avui el recuperarem. Us he de fer una pregunta al voltant del futur. Avui estem parlant de Castells de Déu i sense folre. Tal com està el futur, que no sabem cap on ens portarà, creieu que lo lògic serà que ens costi molt veure ja els Castells de Déu? És una obvietat, el que us pregunto ara mateix. Vull dir que si les colles poden reprendre a poc la feina, podem tornar a assajar tots plegats, podem tornar a veure diades castelleres, no sé quan, sense posar un termini, el camí normal serà que veurem molts més castells sense forra que Castells de Déu per tot allò que estàveu explicant a la primera part del programa? Segurament també és el recorregut que hem fet les colles fins ara, no? Que hem vist abans els castells sense forra que els Castells de Déu. Jo crec que aquest recorregut que hi ha hagut fins ara és el que es mantindrà quan tornem a fer la recuperació. Té bastanta lògica que abans vinguin els de sense folre que els de 10. Per això mateix la dificultat que jo marcava, que primer marcava els de 10 i com més menys difícils els castells nets, que és una miqueta l'argument que dic, no? Segurament sí, però també depèn de quan duri l'aturada aquesta, no? Jo crec que una temporada potser no fa molt mal, però si és més d'una temporada o dues temporades, ja no et sé ni dir quin... No sé ni dir quan podem trigar a fer un altre cop aquests castells una mica sovint. Xaiu, no ets massa optimista, eh? És que els nens creixen, la gent es fa gran, la gent es posa a fer altres coses i és complicat. Un any, mira, potser hasta ens va bé a tots, però més es fa difícil de preveure. Guillem, torno a l'argument que parlàvem amb el Joan. Serà més fàcil, la paraula no és fàcil, és evident, però és més possible que s'apunti cap a castells sense folre quan es puguin tornar a treballar amb garanties que Castells de Déu? La veritat és que la resposta tampoc és senzilla, o sigui que la veritat, no ho sé. Per nosaltres, jo ja he insistit abans, jo crec que... No sé, jo tinc la sensació que farem abans Castells de Déu que Castells Nets. Sí, també, nets. Igual, eh? Hosti, és curiós, sí, això. Però vull dir, perquè el moment en què puguis fer Castells Nets també voldrà dir que hi ha una capacitat d'assaig molt gran al darrere, que jo sóc bastant optimista. Jo penso que en el moment que es torni a reprendre, la gent respondrà, tornaran a omplir-se patis i es podrà tornar a assajar. I el problema greu és el nivell de canalla, que aquí és on s'ha de, bueno, de treballar més intensament, de buscar solucions el més aviat possible, però tot l'altre és això, serà treball i gent. I jo això penso que en poc temps, la gent que ha sigut castellera és com l'esquí, però és molt semblant. Vull dir que això es recupera ràpid i jo penso que sí, que es tornaran a veure, i per nosaltres jo crec que farem Castells de Déu. I llavors van lligar una mica, ara estava pensant, a nivell de dificultat que deies, o sigui, jo sí que penso que una colla amb Castells Nets i Castells de Déu sí que entenc, o a mi m'agradaria que la meva colla els Castells de Déu no els deixi de fer mai, diguéssim. O sigui, això sí que és sinònim de colla potent i colla viva. Els Castells Nets també, però impliquen diferents coses, i una cosa que sí que m'agradaria que es mantingués al llarg de la història de la meva colla, o sigui, que cada any féssim Castells de Déu, estic segur que els Castells Nets hi serien. En canvi, si tu vas fent Castells Nets, no tinc clar que els Castells de Déu hi siguin. Correcte. Aina Mallol, jo ho he mirat, eh? Aina Mallol ha coincidit amb una persona. Amb una persona. Aina Mallol ha dit com Joan Beumala, 4 de 10 amb folre i manilles, 4 de 9 sense folre, 3 de 10 amb folre i manilles i 2 de 8 sense folre. Això és el que ha dit Aina Mallol. Com hem canviat? És la secció de l'Aina, el 2-2. Aina Mallol, benvinguda una setmana més. Que quedi clar que no us heu copiat, no? No ens hem copiat, no, és molta casualitat, però de fet jo que amb cotxe, vaig moltes hores en cotxe, m'agrada pensar-hi, i és un ordre que fa dies que hi dono voltes perquè
doncs m'agrada pensar aquestes coses de castells. Explica'ns el Nadal una miqueta així ràpid. És com veig ara mateix els castells, no? En aquesta darrera època, l'assaig, la dificultat per quadrar-los... jo crec que tot això m'ha fet ordenar-los d'aquesta manera. Igualment els trobo tots molt, molt difícils i si hagués de triar o de 10 o nets, jo també posaria per davant els de 10. Molt bé, anem a la secció. Va. Com hem canviat? Avui parlem del pilar de set en folre. Sí, ens faltava una estructura i era la de pilar, eh? Començarem amb el primer de tots, el del 1969, és dels nens del Vendrell. Ja veieu el caos del folre, eh? La primera cosa que s'observa, a part de les tothom mirant mítiques... amunt, a més. Tothom mirant amunt, les mítiques camises, cap ordre clar, no era una mica... Pugeu. El que sí que hi ha una cosa molt curiosa i compararem amb el segon és, mireu la pinya, eh? La pinya va amb els braços a baix, o no sembla que estigui muntada a l'antiga, no? També el tamany dels castellers, si veieu, sí que són diferents, però són grans, terç... Vull dir, hi ha com molta alçada, es veu un pilar molt, molt, molt alt i l'enxaneta doncs, amb aquesta aleta també ràpida. Anem al següent, el del 1970 de la Colla Vella, també el concurs. El folre ja és una mica més petit, val? També hi ha aquest sistema una mica, diríem, desendreçat, però si us fixeu, la pinya és a l'antiga, mireu les mans que surten aquí, que agafen castellers, aquí n'hi ha un agafant un cul, aquí... Saps? És a dir, hi ha una mica tot aquest caos i, a més, agafen els castellers, també amb el dels nens del Vendrell, molt avall. Per la qual cosa, no saps molt bé si l'ajuden o l'estorben una mica, perquè el fan complicar-li una mica la feina. De fet, en un dels vídeos es veu una mica més, no?, el detall com funciona, però llavors ja hi ha un salt qualitatiu i aquest caos, aquest desordre, algun cap aquí ja no mira tan amunt, no? També això que dèiem, tot homes... No? I ja ens n'anem al 1995, Castellers de Vilafranca, on podrem veure una mica aquest ordre. Eh? Ja veieu que hi ha més fileres, però hi fiquen moltíssima gent. Moltíssima gent al folre, fins a 4 persones per banda. Doncs això, les mans ja arriben molt més amunt, és un pilar també molt més esvelt, no de tanta alçada. Ja hi ha una dona, no? L'Olga... en l'estructura del tronc, però mireu la quantitat de gent. Sembla que hi hagi més gent a un cantó que a l'altre, però més o menys és el mateix, eh? Fins i tot gent d'un àmbit, i encara l'obsessió de mirar amunt el que passava. Eh? Aquest ara el van carregar, és la vigília del dia que van acabar carregant el pilar de 8 en Forra i Manilles, eh? L'endemà farien el pilar de 8. Exacte, i acabem amb un dels que hem començat, els nens del Vendrell, en la seva gran època daurada de la recuperació, doncs també van fer... 2015, el 2015, el pilar de 7, i aquí veieu, doncs, això, l'ordre del folre, també la gent ja molt més endreçada. Per tant, hem canviat molt amb el pilar de 7. Doncs sí, sí, i tant, i amb el pilar de 7 encara es nota més. Gràcies, Aina. De res. Seguim amb el Dosos Amunt. A mi m'agraden això de les juguesques perquè al final acabes veient que el món casteller té una cosa i una gran virtut, a banda de les gestes que fan els castellers i les colles, té una gran virtut, i és poder fer debat i parlar-ne, com ho hem fet avui amb en Joan Ibarra, amb l'Ignasi Pérez, amb el Xaio i també amb en Guillem Comas. Perquè, partint de la base que vosaltres coneixeu perfectament aquests castells, teniu opinions diferents. Jo crec que, no sé, és la meva sensació i m'emporto aquesta sensació superagradable de poder compartir amb vosaltres l'opinió sobre els castells i debatre sobre castells i veure que tots són punt de vista, si tots són importants i tots ens agraden escoltar-los. El bonic és això, no? Si fos tot sota cavall o rei seria molt avorrit i el món casteller té aquesta virtut que podem parlar i podem parlar durant molta estona de moltes coses, nits i dies debatint sobre això. Però hi ha una cosa bàsica, que el 4 de 10 és el més difícil. Sí, senyor. El 4 de 10 és el més difícil. A veure el proper concurs què passa. Dels que ens heu deixat posar, eh? No, clar, us he triat 4, és veritat. Sí, només he posat 4. Avui perquè no tenim temps, un altre dia ho farem, però el Joan em deia, clar, no has posat el 3 de 9, que això em distorsiona una mica tot això. Ni la Torre de 9 en folre. Ni la Torre de 9. Però clar, jo els poso per damunt de tots aquests, no? Home, jo per mi sí. Sí, no? T'ho has dit no ho sé ara? Ai, mare.
Bueno, ara, haurem de parlar amb el director per fer la segona part dels castells de Sant Sofolre i Castells de Déu. Guillem, moltes gràcies per haver vingut avui al programa a acompanyar-nos avui a parlar els dosos de tot això que ens agrada i molt poder-vos escoltar, de veritat. De res, a vosaltres sempre és un plaer parlar de castells i poder debatre amb gent que també li agrada els castells. I a veure si us podem veure ja una altra vegada enfilats allà dalt i fent castells. Això tenim ganes tots. Gràcies, Guillem, Xaiu, moltes gràcies també, de veritat. Gràcies a vosaltres i a veure si podem fer castells aviat. A veure, Joan, moltes gràcies també. Gràcies, segur que farem castells. Algun dia, esperem, sí senyor. Joan, doncs Toni, ho deixem aquí. Una cosa, ara vaig a fer de professor dolent, poso molt bona nota als tres primers alumnes, molt bona nota, suspens els dos altres, bàsicament perquè han copiat. És una evidència que han copiat. M'han confessat que no. Estaven un al costat de l'altre, han copiat. Bé, ens ho hem passat molt bé. Marxem avui amb un altre d'aquells moments. N'hem parlat. Jo diria que avui que va de classificacions la cosa, si hem de fer una classificació de moments intensos que hem viscut una passa castellera, no sé tu, Carles, però jo personalment és un d'aquells que estaria dalt de tot, eh? Aquell 4 de 10 en Forra i Manilles del novembre del 2015 dels Minyons de Terrassa. Ens veiem la setmana que ve. Que vagi molt bé. Ens transportem a aquell moment. Amb ell acomiadem el programa d'avui. Ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau. El gran colós del món casteller, el 4 de 10 amb Folra i Manilles. No l'hem vist mai, no l'ha vist ningú. L'han provat ells, l'han provat els castellers de Vilafranca. I això que estem veient ja és història. No ho havíem vist mai. Mare de Déu, quin castellàs. Mare de Déu, quina estructura. S'han col·locat els quarts, els quins i els sisens. I pugen els setens. I estan a punt de col·locar els setens del 4 de 10 amb Folra i Manilles. Mare meva, quina estructura, quin colós. Això és d'una altra galàxia, és sens dubte. Setens del 4 de 10 amb Folra i Manilles. La canalla més petitona comença a pujar. Dosos, acotxador i enxaneta. De moment el castell va bé. De moment el castell va bé. És un moment per l'èpica, per la història del món casteller. A punt de col·locar-se els dosos. No ho havíem vist mai. Només queden els més petitonets. Vinga, dosos col·locats del 4 de 10 amb Folra i Manilles. Només queden l'acotxador i l'enxaneta. És l'èpica. És el moment més gran de la història dels castells, a punt de col·locar-se ja l'acotxadora, el fan, el tenen, el carreguen, Minyons, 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 Minyons! I atenció, perquè el poden descarregar, perquè és l'enxaneta, vinga, a poc a poc, Minyons, vinga, Minyons de Terrassa, que descarregueu el 4 de 10, història dels castells, que som uns privilegiats, que estem veient història dels castells, dels Minyons de Terrassa i compten. Acabem de viure en directe a la 1:14 el moment més gran de la història dels castells. Mai no ho havia fet ningú. És que l'han descarregat. És l'èpica. És una altra galàxia. Són tios que van néixer en el seu dia per fer castells com aquests.